El govern central ha aprovat en Consell de Ministres un grup de mesures per reactivar l'economia i crear llocs de feina. Una és la reducció de l'IVA per a les obres de reforma, una mesura que els constructors de Mallorca consideren poc ambiciosa. Entre gener i febrer d'enguany, a Mallorca es varen fer 22 obres de reforma d'edificis, 7 manco que el 2009. Uns projectes que els constructors temen que no es puguin beneficiar de la reducció de l'IVA aprovada pel govern central, pensada més per petites rehabilitacions a particulars. De ser així, l'Associació de Constructors de Mallorca troben poc valenta la mesura anticrisi, perquè consideren que s'ha d'ampliar a edificis complets i negocis. Esta medida de l'IVA superreducido al 7 o al 8, veremos cómo queda, debiera afectar a todo tipo de rehabilitación, no solamente de viviendas, sino de cualquier edificio que se vaya a rehabilitar. Els constructors també critiquen que per optar a l'IVA reduït el cost del material per les reformes no pot superar el 30% del cost de l'obra, el que passa en poques ocasions. Entenen que per lluitar contra l'economia submergida del sector, la mesura no basta. Gómez recorda amb ironia que aixecar aquest sector de la crisi reverteix. Toda esta actividad generará más impuestos que, como decía antes, vuelven a las arcas de las administraciones. Por un lado, los impuestos directos, impuestos indirectos, IRPF de trabajadores, impuestos de corrupciones a los ayuntamientos, es decir... Amb tot, els constructors no critiquen la mesura del govern perquè tot ajut és bo, però ja que és temporal, fins a gener de 2012, consideren que el govern hauria d'haver estat més ambiciós.